l'equip paraguany que posa ja la bola en funcionament. Bona mitja pista aberta. Van de fotre la passada. El segon gol. Gol, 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 arriba el primer gol del partit. Als 5 minuts i mig s'ha de caure. Doncs amb el peu ha acabat tocant una mica la cara d'Anara, però la falta ha estat clara, la targeta també, falta directa que la mateixa Aina intenta aprofitar. El seu xut. De Júlia Canal. Ara qui llegeix molt bé la passada és Laura, que talla la bola i se'n va cap endavant. S'ha pogut replegar ja el Manlleu, tot i això continua Laura amb la possessió de la bola, deixa cap a Mariona, que mira d'aprofitar i gol, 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 gol. Ara sí, Mariona ha trobat el forat, un bon tir. Aquesta pena màxima. Marta Piquero preparada, carrega l'estic i va cap allí, atura molt bé, ha salvat, anem a veure la segona oportunitat i va Piquero que aixeca pica, bé aquí ha salvat, bé aquí la portera Sergi de la Vilasana, doncs el gol de la Gijón, hem salvat molt bé el primer, però no hem pogut amb aquesta acció, veurem la repetició, ha perdonat una però no dues, eh? Aquí veurem la repetició, a veure què et sembla Sergi, aquí la Diamana ha salvat. Ningú aconsegueix treure aquesta acció totalment sola. Sara Roces ha penjada, ha de tornar a començar enrere amb Lucho Agudo. Aquesta amb Dai Silva, circula la bola de la Sana, busca l'acció ofensiva, busca l'empat, va Dai Silva amb el xut. Gol, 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 gol de Dai Silva. Per sota de les cames de Ferro, marca el Vilasana, Sergi. Vilasana 1, Telecable 1. Sí, molt bé, aquí la senyal, anem a veure, ho fan aquests instants, i va Roces, golaç. Golaç de Sara Roces, que marca de nou el 2-1, Sergi. Sí, sí, molt ben executat per part de la Sara i, bueno, 1-2. Aquests instants, molt bé aquí, Lucho Agudo a la defensa. Demana, que tal de calma, Lluís Rodero, victòria, porta, gol, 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 gol! El dia d'avui. Sí, la gent de poble també hi ha de TC, TC de Taleix. Sí, efectivament. Gol, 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 del Vilasana, només d'arrencar la segona meitat, aquí veuen l'acció repetida, Lucho Agudo que busca la passada al segon pal, el rebot afavoreix a Julito Fernández, que no perdona. L'acció, l'equip de Ramon Peralta la recupera molt bé Julieta, anem a veure si pot ser una contra interessant per al Vilasana, la segueix ja cap a Victòria Porta, provava el xut, la segona acció, anem a veure que queda viva encara dins l'àrea. Gol, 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 gol. Marca el Vilasana, marca l'equip de Lluís Rodero, aquí va en l'acció repetida, acaba. Això també ens agrada el contacte. A veure aquesta acció, la acaba recuperant Lucho Agudo, l'obre molt bé cap a Julieta, l'acompanya Maria Figuerola, més de Julieta, i va Julieta, la penja, gol, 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 Vilasana, marca Maria Figuerola, Vilasana, Sergi, tira en l'acció repetida, Julieta cap a Figuerola, gol de la Maria. Avui aquesta acció, més enrere per Sara Lolo. Lolo que busca la passada, el gol. El gol de la Gijón, 5-3, retalla distància, Sergi. A la primera que fan el que havia deixat Ramon Peralta a la pissarra, la primera cap a dins. Així que, 5-3. Ayuda, ayuda.
Ahir aquest ritme alt que està plantejant el Palau. Sí, és el que dèiem, no? La importància de les rotacions i de tenir la banqueta que té el Palau. I el Palau també ara ha sortit a fer el seu partit, que és el que havia de fer des del principi, jugar. I ara compta el gol! Gol, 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 gol de Pitueta! Aquesta bola! Ja... I veiem la repetició, el llançament. Sí, sembla que la toca, no? Mariona Colomer la desvia una mica. No sé si la desvia, però l'Abril no veu res. No, finalment no l'ha acabat tocant. Ara la passada de Núria Garciolo, que ha entrat en pista. Un pell llarg a la controla Joana Comas, que intenta trepitjar àrea. Se l'endú Font de Glòria. Va sola, l'acompanya ara Mariona Colomer. L'arribada de Florenza i el gol. Gol, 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 gol d'Aina Florenza. Han arribat fins a 3 junts. A fer un reset mental perquè com el Palau, com li donin mitja... Quan li donen mig metre ja... Nada, vol endavant, per Anna Bulló, se la queda, la nou Berta Busquets, Busquets qui va, Busquets que encara trepitja àrea, tapona Castellví, la bola enrere per Puigjueta, Aina Florenza a la dreta de l'atac, es prepara ja per entrar Joana Comas en pista, ataca Puigjueta amb espai Florenza, amb espai també Font de Glòria, ben oberta, Berta Busquets, segon pal, el llançament i el gol. Gol, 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 d'Aina Florenza. Que l'ha mogut aquí ara. I com ha anat obrint, com ha anat movent a totes. I Florenza, que arribava des del darrere, l'ha enviat cap dins. Sí, sí. La Berta ha vist